Benvinguts i benvingudes a l'acte de presentació del cartell de les Santes 2020. Agraïm l'assistència a aquest segon plenari de les Santes a tots els que sou aquí presents, que ens acompanyeu a l'edifici de Can Marfà, gènere de punt del Museu de Mataró. També a les persones que ens estan veient a través de Mataró Televisió i online per streaming a través del web de l'Ajuntament de Mataró i el de Mataró Audiovisual, i també a través de les xarxes socials de Cultura Mataró. Avui coneixerem qui és l'artista autor del cartell de la Festa Major de Mataró d'enguany i descobrirem la seva obra, que serà la imatge de les Santes que viurem aquest proper mes de juliol. Primer de tot, però, començarem desvelant qui serà el fotògraf que farà tot un recorregut per les Santes d'enguany i que serà l'autor de l'exposició fotogràfica que podrem veure, com sabeu, l'any vinent. Fotògraf i artista han estat proposats per la Comissió d'Imatge de la Festa Major de Mataró, formada per membres d'entitats vinculades amb l'art de la ciutat de Mataró i persones a nivell individual vinculades al plenari de les Santes, al món de la fotografia i al cartell de les Santes dels anys anteriors. A continuació, passem la paraula a la regidora de Cultura de l'Ajuntament de Mataró, Maria José Pérez Carrasco. Bona tarda. Ho sent bé? Bueno, tinc el plaer, és la primera vegada que faig, de presentar els artistes d'aquestes properes Santes i començarem pel fotògraf. En aquest moment sortirà i el seu nom és en Pere Masramon. Una mica de la seva trajectòria. Pere Masramon va néixer a Mataró el 77 i actualment viu i treballa entre Mataró i Estats Units, on treballa la fotografia dins de l'àmbit de la moda. L'any 2006 va guanyar el Premi de Fotografia i Periodisme Memorial Joan Còmic de la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona, amb un reportatge sobre el bisbe mataroní Joan Godellol. Ha col·laborat amb Pallassos Sense Fronteres a Síria el 2007 i Arivalà a l'Índia el 2009. Fa més de 10 anys que fa reportatges gràfics de grans esdeveniments musicals com el Festival Cruïlla, Mercat de la Música, Viva de Vic, Sonar Domer, Red Bull Music, Academy Weekender, Tòquio o Woman Sevilla, entre d'altres. Ha publicat fotografies en diaris nacionals i revistes especialitzades i ha exposat a Cal Arenas, Centre d'Art Museu de Mataró, el 2008 i a Visa Publimage of Perpinyà el 2009. Bé, felicitats. Gràcies. I benvingut a aquest event tan especial. Moltes gràcies, molt content d'estar aquí. Doncs bé, ara ens agradaria adreçar unes preguntes al Pere Masramon per tal de que tots el puguem conèixer una miqueta més i que ens expliqui com ha viscut la notícia de ser el fotògraf de les Santes d'enguany. Doncs bé, el que ens agradaria preguntar-li és com va rebre l'encàrrec de ser el fotògraf de les Santes i si està il·lusionat amb aquest nou repte que això suposa. Doncs, bueno, estava als Estats Units, perquè visc part de l'any als Estats Units, i bueno, vaig rebre un missatge de la regidora de Cultura dient-me que m'havien escollit per fer les fotos i res, em vaig posar molt content. Li vaig dir que em donés uns dies per confirmar-li si podria venir o no, perquè estic treballant allà, però bueno, vaig parlar amb la dona, amb la jefa i tot bé. Estaré aquí, vindré a fer les fotos després, vull dir que bé, molt content. Com ha dit, vostè viu als Estats Units, ben lluny d'aquí, i m'agradaria preguntar-li si és per vostè el fet de retrobar-se amb els seus orígens, venir a fer aquest treball per les Santes, és el fet de retrobar-se amb la seva infantesa i la seva joventut. Bueno, i tot, no? I la meva maduresa ara mateix, la poca que tinc. Sí, la veritat és que a veure, jo he viscut les Santes des que soc petit, després treballant amb la fotografia també he continuat vivint les Santes des d'un altre punt de vista, i ara pues, que la meva ciutat em proposi no, poder fer aquest projecte, doncs realment estic molt content i és un honor. És un honor màxim que com a fotògraf que la meva ciutat em pugui... em doni l'oportunitat de, pues, això, de fer les fotos que jo vulgui
i després poder celebrar-ho tots amb una exposició. Com ha dit, vostè ja té experiència en fer el seguiment gràfic de les santes i ha treballat per l'Ajuntament en altres ocasions. Això li sembla un punt a favor a l'hora de desenvolupar l'encàrrec que té ara, que és tan significatiu? Bueno, potser sí que conec una miqueta millor les santes des del punt de vista fotogràfic per la feina, però bueno, sí i no, no ho sé, que la veritat és que no sé què és el que faré encara. Saps? Tinc idees, estic treballant amb algunes idees i bueno, ja veurem. És a dir, encara no ens pot desvelar com serà el seu treball. Serà un projecte a nivell personal concret o, com ha dit, deixarà fluir les idees un cop estigui en contacte amb la Festa Major? Una miqueta de tot, no? Personal, perquè el faig jo i, bueno, saps, quan treballes per l'Ajuntament, doncs hi ha un tipus de fotografia, no?, que és el que fas, i ara, doncs, bueno, tindré la llibertat de poder fer el que vulgui. Està bé. D'acord, doncs... Serà una sorpresa. Doncs molt bé, gràcies i enhorabona, i ara passarem a la següent fase, doncs, d'aquest acte tan important. La regidora de Cultura, Maria José Pérez Carrasco, ens dirà ara qui és l'artista autor del cartell de les Santes 2020. Doncs molt bé. Aquest any tenim un artista. I l'escollida ha estat Marta Florià. D'aquesta artista, dona creativa i polifacètica, nascuda a Mataró, el 65, com jo, de mirada que tinc. Va estudiar Belles Arts a la Universitat de Barcelona, especialitzada en pintura. Ha participat en diverses exposicions, tant individuals com col·lectives, a la ciutat, i ha fet de professora de pintura en diferents espais de Mataró. Ha participat en diverses edicions de Hipermercat de Dinson, amb pintures de petit format, i en el món tèxtil ha realitzat dissenys i pintures originals sobre seda natural a Rafa Teja Atelier, i també ha pintat frescos i decoració mural a diversos interiors arquitectònics. Però felicitats, benvinguda. Gràcies. Enhorabona. Doncs, abans de descobrir aquest cartell, ens agradaria adreçar un parell de preguntes a la Marta Floriat perquè ens expliqui com està vivint en primera persona aquest encàrrec tan important que li ha fet la seva ciutat, la ciutat de Mataró. Primer de tot, s'havia imaginat mai que un dia seria l'autora del cartell de les Santes? Home, modèstia a part, sí. I com va rebre aquest encàrrec per part de la Comissió d'Imatge de les Santes? Com ho va viure? Primer va trucar la Maria José i ho vas notar, no? Que em feia molta il·lusió. Sí, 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 sí. I després van venir les dues tècniques, la Laia i la Gisela, a casa, i van acabar d'explicar tot com havia d'anar. Em va quedar molt clar que havia de ser un secret, cosa que m'ha costat molt, més que fer el cartell, pròpiament. I m'ha fet molta il·lusió, clar que sí, m'ha fet molt de gust. I si hagués de dir la veritat, vostè quin grau de santera té? Si hagués d'explicar com li agrada i viu la Festa Major, com ho faria? Home, jo sóc de Mataró i tinc una certa edat, o sigui que he viscut les santes amb molta intensitat. Potser ara fa uns anys no l'has vist de la mateixa manera, no? Les coses més tranquil·les, però que m'agrada les santes, clar que sí. Doncs bé, no farem esperar més a l'audiència. Ha arribat el moment, sisplau, la regidora i l'artista ja poden descobrir el cartell de les Santes d'aquest 2020.
Doncs bé, un cop ja l'hem descobert, ens agradaria formular algunes preguntes sobre el cartell pròpiament a la seva autora, que és la Marta Florià. Si pot agafar el micròfon de mà, sisplau. Doncs bé, primer de tot, expliqui'ns què hi podem veure en aquest cartell. Què és el que vostè ha volgut plasmar-hi? En aquest cartell hi he volgut plasmar dues figures importants de les santes, que són el gegant Robafaves i la geganta. Són dues figures enormes que centren la composició, amb un efecte mirall, es miren als ulls, estan amb una actitud relaxada, compartint una beguda alcohòlica que només es pren per les santes, que és la Juliana, i bueno, hi ha moltes coses a comentar perquè estan plenes de símbols, les figures. Ja veieu que són dues figures homòrfes. Ell té el cos de la Humerota, que és un cos de mulassa. Ella té el cos de l'àliga, amb els atributs que pertoquen a tots dos. No? El cos de la Humerota és més una figura de foc i de festa. L'àliga és majestuosa, simbolitza les autoritats i tota la part més protocolària. I continuo. Si sí, sí, talles, endavant, parlant, endavant, endavant. Expliqui'ns tot el que vostè ha volgut pescar. Llavors, el Robafaves, bueno, hi ha una icona pròpiament del Robafaves, que és el seu cas. La part de dalt, la corona, l'he convertit en una mena de cresta de rèptil, que era una mica al·lusió al drac, que és una altra figura important. En aquí porta una mena de símbol, que és un símbol antic, de l'època paleocristiana, que és una representació, és el Cristi monograma, el crismo, que li diuen, que les primeres representacions d'art paleocristià ja surt, no? Hi ha l'alfa, l'omega, i bueno, la creu, que són les inicials de Cristo. Llavors, aquí hi ha una insinuació del domàs, el teixit que porta la túnica del Robafaves, que és un teixit d'un sol color, uns motius vegetals, no sé si es veu, és sutil, no? Llavors, què més? Hi ha uns elements decoratius que també porta la geganta, que són aquestes sanefes, que m'agraden molt. Des de petita que faig sanefes d'aquestes, perquè és divertit. Llavors, porta una doble ristra de medalles, simbolitzant doncs, que està preparat i vestit per la festa grossa, no? Que són les santes. I ella, la geganta, porta una corona, és una corona doble, perquè és la corona de l'àliga i la seva pròpia. Té un cabell de foc que simbolitza la passió, la festa. També porta el mateix collaret. Aquesta veladura d'aquí és la seva capa. Porta una cinta amb la cellera perquè no li vagin els cabells a la cara quan balla. I aquí hi ha un parell de cortinetes que donen una mica l'entrada al començament de la festa. Són unes cortinetes petites de teatrí i al mig hi ha la cal·ligrafia aquesta, manual, que posa les santes. I com ha estat el procés creatiu d'arribar a aquest cartell? La seva idea inicial ha anat variant i evolucionant amb el que anava a treballar? Sí. Primer vaig començar per dues taques. Vaig fer unes proves de composició per veure com es veien i vaig decidir fer una taca d'aquest verd, aquesta mena de turquesa i una de vermella. I al final aquestes dues taques em van donar la idea de fer dos blocs amb dos personatges principals centrats. Va anar canviant completament, eh? Vull dir, el vermell era molt més extens, que es va convertir en la Malena, i després el verd, bueno, s'ha agafat més territori. El groc va aparèixer després, però el primer procés va ser fer les taques de color. Posteriorment em va donar la idea de fer dues figures. Aquí veiem el cartell original, que els espectadors estan veient és l'original. Quina tècnica ha emprat per fer-lo? És pintura acrílica sobre tauler de contraplacat, de fusta i muntat sobre uns llistons. I bueno, he pintat amb pinzells, hi ha carbonet, hi ha pintura espessa, hi ha embaladures, he fet servir esponges, llimes, pipetes també, he passat els dits per sobre, bueno, he fet moltes coses. Sí. I aquesta imatge podríem dir que
que és un instant de les santes, és a dir, com vostè ha dit, les figures celebren la festa major i tenen una actitud molt còmplice. L'escena pot abocar la imaginació de cadascú? També ho ha fet en aquesta lectura perquè quedi una mica obert? Sí, clar, queda una mica obert perquè els abans estan en un moment que no estan treballant, no estan ballant, estan en un moment d'intimitat, celebrant una mica la festa a la seva manera, ells ho són. Sí, clar, pot donar peu a moltes coses, sí. Va, no sé si vol afegir alguna cosa més com a autora d'aquest cartell de Santes 2020. No, no, res més. I que l'he fet molt de gust i que espero que us agradi. D'acord. Aquest acte de presentació del cartell, autora i fotògraf de les Santes 2020, un acte que podem considerar com el primer acte de la festa major d'enguany. Avui posem la llavor. Ara aquest segon plenari de les Santes continua a Can Marfà, gènere de punt del Museu de Mataró, gràcies a la regidora de Cultura, la senyora Maria José Pérez Carrasco, a Marta Floriat i a Pere Masramon, sort i molts encerts. Gràcies a tots els aquí presents i als espectadors que ens han seguit en la distància. Molt bona nit.